Molt bé, moltes gràcies. Doncs amb uns 12 minuts de retard, no sé si superem alguns de vosaltres, començarem aquesta sessió amb quatre presentacions. Soc Miquel Strubel, per cert, i aquí tinc en Cecili Lapresta. Tres presentacions sobre psicologia lingüística i després continuarem amb dos sobre paisatge lingüístic i després farem el debat final entre els que no estiguem roncant. La primera presentació es diu Joves migrants i autòctons, entre cometes, no sé si es veu, actituds, autoidentificacions i competències lingüístiques. Pel Cecili, per l'Àngel Huguet, i us ben asseguro que jo no m'adormiré ara. Quan puc, no el trobaràs, això és el Murphy l'amagat. Abans l'has carregat o no? No, abans. Ah, no passa res. És estrany que no el reconegui. Bueno, és que continua més avall allò, eh? Hi havia més coses a l'índex. Ara he de vigilar de no dir manda huevos i coses d'aquesta, no? Temps. La nostra comunicació potser té un altre perfil de les que ha hagut fins ara, perquè l'estudi que vinc a presentar és molt gran, molt ampli, i no entrar a resultats, vull dir, podríem estar aquí hores i hores. Per tant, el que farem, vull dir, serà explicar una mica la metodologia, la recollida de dades, quines dades hem recollit i a partir d'aquelles dades quins resultats podem obtenir o podem treballar. Primer dir que aquest treball ha sigut possible gràcies a diferents fonts de finançament, des del Pla Nacional, diversos projectes de la GAUR. L'objectiu és l'anàlisi de les competències lingüístiques, actituds lingüístiques i autoidentificacions dels estudiants de secundària, autòctons, i les cometes no són perquè sí, sinó perquè avui en dia, com tots sabem, a la nostra societat el concepte autòcton és una mica discutible o una mica relatiu. Immigrats també a Catalunya. A nivell metodològic, han participat un total de 1.206 alumnes, dels quals 673 són autòctons i 533 són migrats, constituint una mostra representativa dels estudiants d'educació secundària a Catalunya. La recollida d'informació es va fer a 10 centres educatius de Catalunya, però no 10 centres educatius de Catalunya escollits a l'atzar. És a dir, vam parlar amb el Departament d'Educació i li vam demanar que ens digués quins eren els centres on la mitjana de presència de joves migrats
era la, la normal, entre cometes, o, per no buscar ni per no trobar ni centres sense immigrants ni centres amb la que la totalitat de l'alumnat fos, fos immigrant. Com dic, amb un total de 10 centres educatius de Catalunya, 2 a Barcelona ciutat, 2 a Barcelona província, 2 un Girona ciutat, un Girona província, un Lleida ciutat, un Lleida província, un Tarragona ciutat, un Tarragona província. Amb aquests 1.206 alumnes els vam aplicar unes proves de competència lingüística en català i en castellà, unes proves de competència lingüística que mesuren a partir de diferents exercicis la comprensió escrita, comprensió oral, expressió escrita, expressió oral, també un qüestionari sociolingüístic i d'actituds, i també dins d'aquest qüestionari havia aspectes d'autoidentificació. Hem de dir, o vull remarcar, la immensa feina que, com podeu imaginar, suposa passar aquestes proves de competència, perquè aquestes proves de competència es divideixen en dues parts. Hi ha una part escrita, hi ha una part oral, s'han de corregir les proves, s'han de transcriure la part oral, s'han de corregir, s'han d'introduir a l'ordinador, vull dir, és una feinada, com podeu imaginar, molt, molt gran. A partir d'aquí, vale, es disposen de dades representatives sobre les competències lingüístiques en català i en castellà dels i les joves autòctons immigrats de Catalunya, de les actituds lingüístiques vers el català, el castellà, l'anglès i les L1 dels joves i les joves immigrats, i també sobre l'autoidentificació en Catalunya, Espanya i l'àrea d'origen en el cas dels joves migrats. Totes aquestes dades que ens permeten? A veure, ens permeten, en primer lloc, conèixer, analitzar i comparar el nivell de competència lingüística en català i castellà des de diferents vessants. Quan dic des de diferents vessants, vull dir des de un aspecte més psicolingüístic, per exemple, analitzant els elements del llenguatge que es transfereixen o no es transfereixen, també un altre nivell d'anàlisi de diferents variables que poden explicar unes competències lingüístiques més altes, més baixes, com la mostra és representativa i es va sobrerepresentar perquè fos representativa al conjunt de migrants, també es pot fer el mateix en funció de l'origen. Vull dir que les possibilitats són, bueno, pràcticament, bueno, són moltes. El mateix ens passa amb les actituds lingüístiques, vale? I de la mateixa manera podem analitzar les actituds lingüístiques des de diferents vessants, des de la relació que s'estableix entre les diferents actituds lingüístiques fins a anàlisis univariants i multivariants que poden predir les actituds lingüístiques, diferències entre diferents col·lectius, entre... I també el mateix per al nivell d'autoidentificació amb Catalunya, amb Espanya i amb l'àrea d'origen. Vale? Igualment, també dins d'aquí, doncs es pot, podem jugar amb les dades relacionant les pròpies autoidentificacions i incloure en l'anàlisi altres variables que ens poden ajudar a comprendre la construcció o el procés de construcció d'aquestes autoidentificacions. Però anant una mica més enllà, aquestes dades o aquest conjunt de dades encara ens permet més coses, vale? Que és fer
uns tractaments que integrin els tres factors. És a dir, les competències lingüístiques, les actituds i les autoidentificacions. I veure com s'imbriquen entre elles, les relacions entre elles, a més, com es desprèn del que he dit, incloure, fer quantitat d'anàlisis multivariats, prenent diferents variables, com l'àrea d'origen, el temps d'estada, la llengua materna, etcètera, i veure com interactua una mica tot entre tot. I, per acabar, no sé si he anat massa ràpid. Cada minut compta. Per acabar, us he ficat aquí una sèrie de publicacions, que és una selecció, ja tenim bastantes més, sobre resultats més concrets de tot això que estàvem parlant abans, que si voleu després doncs podem comentar i entrar en una mica més de detall. Molt bé, moltes gràcies. Doncs, novament benvingut. Gràcies. Em sembla que parlareu de la previsió de futur, sí, oi? Sí, sí, sí. De les comunitats bilingües en contextos multilingües. Correcte. El cas català, Aquende i Allende. Mola, eh? Aprenem coses cada dia. Sí, sí. Nuestras fronteras. Doncs, endavant. Gràcies. Jo parlaré, soc membre de l'equip, com ara comentarem, no soc la Raquel, òbviament. Més que res perquè ja em coneixeu d'abans, si no ho hauríeu pogut pensar, probablement. Bé, les dades que teniu ací és el títol original tal qual del Ministeri, veu que li han volgut donar, hi havia un poc de sorna, crec, ací, en posar el títol molt ministerial. Val. I les dades del mateix projecte, que és un projecte també molt extens i així ens centrarem en algunes coses. Com dic, la Raquel no ha pogut estar, que és la... Vols veure això? Sí, que això és. Val. Aquesta serà l'estructura de la presentació. I ara vos comento això. Dic que la Raquel no ha pogut estar així i ho faré un poquet jo. Algunes qüestions, i després hi ha qüestions més de tipus, sobretot de tipus tècnic, val? De la tècnica del Match Guide i sobretot després de les eines analítiques, no sé si les seré capaç de respondre, podeu intentar, ja farem el que podrem. Sí que de la part interpretativa potser és on més estic jo col·laborant. Val. El projecte, com veieu així, va ser concedit, és un projecte ministerial, com ja dic, concedit el 2010 i estem ara en la fase ja de difusió. Estem en la fase de difusió, doncs, produint articles i presenciant jornades. Una d'elles serà una jornada, un workshop que celebrarem a València aquest any que ve, el 2014, puc dir ja la data, el 14 de març de 2014, en la seu de la meva universitat, de la Politècnica. Doncs el programa està quasi tancat, però bé, suposo que pronta, la setmana que ve o només tornar de Nadal, es farà públic. Els membres de l'equip són Raquel Casesnoves, d'ací de la Pompeu Fabra, que és la, com ja ho hem dit, l'AIP, després jo, Eva Juarros, que és de la Universitat Estatal de Nova York, el David Sankoff, d'Ottawa, i també han col·laborat amb nosaltres Ximo Casesnoves i Anna Tudela, que és doctoranda, o pot ser ja llegir la tesi, que em perdoni si és així. Val, els objectius del projecte són dissenyar les eines metodològiques necessàries per indagar en la relació que hi ha entre actituds, identitat, ideologia i xarxes socials. Vol dir, és prou extens. Dissenyar un qüestionari sobre els usos lingüístics, la identitat i la xarxa social del parlant i a partir de la tècnica del Match Guide. Aquestes eines s'aplicaran a les tres capitals de les comunitats autònomes, peninsulars, Barcelona, Palma, València i també a Nova York. Volem analitzar la relació dels factors que condicionen l'ús del català, com són les actituds, la identitat, la ideologia o la xarxa social del parlant in situ i també l'exportat, el català com a llengua històrica o el català com a llengua d'immigrants, que és una cosa que no està estudiada.
La hipòtesi de partida, que rarament s'ha pogut confirmar, sobre la qual es basen els treballs que se serveixen de la tècnica del mas gais, és que com més prestigi té una llengua, doncs més gent la parla. Doncs valorarem si aquest és l'element principal. Pel que fa al marc teòric, hi ha diversos aspectes, diverses fonts. Per una banda, la demolingüística, que consisteix en analitzar la dimensió, l'estructura, l'evolució, les característiques generals dels grups lingüístics, com tenim així una citació de Vila, de 2009, des del punt de vista sempre quantitatiu. Des de la sociologia del llenguatge, agafem la proposta de Fishman de la Graded Intergenerational Disruption Scale, que és una escala per mesurar el grau de substitució en què es troba una llengua i les possibilitats que hi ha que encara es pugui mantindre. Dona molta importància a la transmissió intergeneracional, que és un factor clau per al manteniment d'una varietat lingüística. També agafem d'una altra font, que són la teoria de les xarxes socials, fonamentalment de Milroy, és potser l'autor més conegut, que es defineixen tal com teniu així, anirem abreujant, i això, que se centra en els efectes que tenen les xarxes d'un individu en les seues pròpies pràctiques socials, incloent-hi les lingüístiques. Aquesta teoria permet estudiar grups petits en què els parlants poden separar segons classes socials. Podríem dir que són un concepte intermedi entre l'individu i els conceptes macrosocials, el sexe, l'edat o el nivell socioeconòmic, ja que els parlants no s'insereixen aquests grups aïlladament, sinó que ho fan a partir d'unitats socials més reduïdes, de les quals coneixen els membres. De la psicologia social del llenguatge, doncs, agafem sobretot aquests termes de la vitalitat etnolingüística, que refereix al grup de factors que determinen la força d'un grup lingüístic, i es proposen variables de tres blocs: demografia, suport institucional i estatus. I, per últim, de les actituds lingüístiques, que partint de la hipòtesi que aquesta del prestigi. No? Val. La metodologia ha estat principalment quantitativa, però també té una part qualitativa. La part quantitativa respon a la necessitat d'obtenir una mostra, encara que no representativa de la població, però prou àmplia per incloure una gran varietat d'individus. Deixant de banda factors territorials, les característiques socials i demogràfiques que més influeixen en l'ús del català són l'origen dels pares, el lloc de naixement de l'informant i la seva ideologia política. És evident que serà més probable trobar diversitat en una mostra extensa que en una de reduïda. La part qualitativa és sobretot documental, de recollida d'informació prèvia i d'observació. I a la ciutat de Nova York inclou també una part etnogràfica que és fonamental en qualsevol estudi que tracti sobre una comunitat immigrant. D'acord amb els objectius proposats, les activitats que es desenvolupen en aquest projecte estan centrades al voltant de quatre grans blocs: documental, de disseny, de recollida de dades i experimental. El documental és aquesta recollida d'informació sobre les característiques demogràfiques, socials i lingüístiques de tota la població resident a cada una de les quatre ciutats que s'analitzen. I pel que fa al disseny, doncs s'han dissenyat instruments d'anàlisi similars, però adaptats a cada situació particular. Ens hem basat en el mètode d'enquesta, però utilitzant la tècnica del match guys i el qüestionari sociolingüístic. La recollida de dades va ser diferent a Nova York i a la resta. No? A Barcelona, Palma i València es va passar a joves universitaris, que podien ser residents o no a les ciutats, podien tindre o no la llengua catalana com a llengua primera, i a Nova York, en canvi, la mostra està composta per immigrants espanyols o els seus descendents procedents de qualsevol de les comunitats catalanoparlants de la península i residents a l'estat de Nova York. Pel que fa a la part experimental, és bàsicament l'anàlisi i el tractament estadístic de les dades mitjançant el programa que s'esmenta així. Els resultats de moment s'han exposat en aquests articles que estan ja publicats o en premsa. Així ens centrarem sobretot en els dos primers. I parlarem una miqueta dels resultats que, per començar, a Nova York, on la mostra estava formada per 62 persones de 39 anys d'edat mitjana que viuen a la província de Nova York o a les afores, i que en gran part són originaris de Catalunya o de territoris de parla catalana. En gran part, com es pot veure, el català és la llengua inicial, materna, i el nivell d'estudis és alt.
ja que el 95% de la mostra doncs, tenen estudis universitaris. Pel que fa a les actituds lingüístiques, entrant ja en matèria, doncs veiem que no hi ha actituds lingüístiques negatives envers cap de les tres llengües, ni cap al català, ni cap al castellà, ni cap a l'anglès, la majoria són actituds favorables. En tot cas, destacar que el català és la llengua més associada amb valors personals i íntims i l'anglès, la diguem-ne, considerada més útil. I les actituds positives cap al castellà anaven en detriment de la transmissió del català. També s'evidencia a Nova York que els catalans opten per transmetre el català als fills, encara que sigui una llengua minoritària i poc útil allà als Estats Units, en comptes de l'anglès o el castellà, que també hi està estès. Com veiem al gràfic, la transmissió de l'anglès i del castellà disminueixen amb l'augment del nombre de fills nascuts als Estats Units, mentre que la del català creix. Quins són els factors que expliquen aquesta transmissió? Doncs són bàsicament la competència lingüística i els valors afectius i d'intimitat relacionats amb el català, que fa que viuen a l'estranger, o sigui, el nivell de competència i els anys que fa que viuen a l'estranger per a mantenir la llengua. Aquest major coneixement del català es relaciona també amb un major ús, cosa que és un poc diferent del que passa a Catalunya segons alguns estudis. Als Països Catalans, la mostra estava formada per 6 estudiants, ja han dit de Barcelona, estudiants universitaris, de Barcelona, Palma i València. Així, en aquesta descripció de la mostra es veu que hi ha una sobrerepresentació de catalanoparlants. La mostra cal dir que era aleatòria i van eixir un poc aquestes dades. I es podia fer en valencià o en castellà, vol dir que la llengua de la prova, de l'enquesta del Match Guys no condicionava, però hi ha més catalanoparlants que en la població general. També estem estudiant quins són els factors que determinen els usos fora de l'àmbit familiar, perquè si estem mostrant. I sembla que la xarxa social és el que té un major pes en totes les tres ciutats. Estem veient els usos interpersonals també, és allò que em referia ara mateix, passar la diapositiva un poc tard, és a dir, com més pròxim, doncs més ús. Pel que fa a les actituds lingüístiques, pròpiament vam fer una anàlisi de components principals amb les preguntes del qüestionari del Match Guys i vam obtenir 3 categories, que són estatus, solidaritat i una un poc menys habitual, que és proximitat, però que estem, diguem-ne, desenvolupant ara resultats. Parlarem només, per qüestió de temps, dels resultats referits a l'estatus. Bé, cal dir que nosaltres vam fer servir tant locutors homes i locutores perquè els resultats són diferents, com hem comprovat segons el sexe, és una cosa prou establida també en aquest tipus d'estudis. Pel que fa als parlants bilingües, tenim així la diferenciació del sexe del locutor, que pot ser dona, home, i m'he perdut un moment. El resultat de l'estatus del català en relació amb el castellà. Podeu veure si les dades significatives marcades. I després també hem inclòs, per acabar, una última qüestió, que és l'estudi de l'estatus, o sigui, de les actituds interdialectals, que és una cosa molt poc estudiada en català, i sobretot gens estudiada, i això és una novetat nostra, per part dels parlants del barceloní, de varietat central. S'han estudiat mallorquins, valencians, actituds respecte del català i de la pròpia varietat, però no de Barcelona, i així els resultats que hem tret ens donen una actitud, podríem dir un poc egocèntrica o etnocèntrica, fins i tot, dels estudiants de Barcelona, que és típica dels parlants de varietats dominants de llengües pluricèntriques, d'això podríem parlar un poc més, mentre que els de València i Palma, en canvi, no rebutgen cap varietat, ni la pròpia ni tampoc la barcelonina. Per tant, no hi ha actituds ni d'autoodi ni de secessionisme
lingüístics que siguin gens significatives. Val, i per últim, doncs, tenim així algunes possibles desenvolupaments futurs del projecte que tenim en mà. Per exemple, analitzar les actituds en altres territoris que ara no han entrat en el projecte. Molt bé, doncs moltes gràcies. És un gran honor per mi ara, després de molts anys de moderar i presentar grans sociolingüistes, el pròxim parlant entre els prohoms històricament més productius de la sociolingüística no l'hi trobareu, però vaja, el Miquel Estrubel farà una petita intervenció modesta i humil, esperant almenys provocar un somriure que aquesta hora tindrà el seu mèrit. I començo moderant-me a les 19:54 i demanant que algú em controli una mica el temps, tot i que anirem l'Ernest controlant molt més bé el temps que jo, perquè no intervindrà, i jo intentant d'anar bastant al gra amb un treball que ja veieu com es diu, la dissecció, és una mica biològic això, dissecció d'arguments argumentaris i ideològics sobre la política lingüística de Catalunya, que neix per una inquietud, i de fet hem presentat un primer treball en un congrés a Berlín l'any passat, del fet que de la política lingüística educativa se'n parla molt, però moltes vegades se'n parla des d'una posició ideològica molt marcada. És a dir, hi ha atacs i hi ha defenses molt aferrissats i, com veurem ara, hi ha atacs contra el que se suposa que diu i pensa l'altre bàndol, si em permeteu d'escriure, diguéssim, els que tenen una posició ideològica oposada. I ho farem mirant no el manifesto per una llengua comú que mereix una anàlisi del discurs a fons, ni del contramanifest per Isidor Marí i altres, que es diu el manifest pel sentit comú, que era una rèplica, sinó dos documents, que aquests eren més generals, sinó dos documents que realment tracten de la política lingüística educativa de Catalunya. Hem volgut recollir de Rafael Torné, i no us dono temps per copiar tots els adjectius, una mica el recull que ell fa des d'una posició ideològica dels adjectius i termes que s'utilitzen per part de l'altre bàndol i que realment, llegit tot sencer, provoca urticària, diguem-ho així, però he volgut dir-ho perquè de vegades aquestes actituds negatives s'amaguen una mica al darrere dels termes, de les paraules, i per tant també va bé que algú de tant en tant en faci un extracte, perquè cada un d'aquests termes té al darrere un bagatge considerable que va més enrere, més enllà del sentit estricte de les paraules. Volíem trobar una manera d'analitzar aquests discursos i sobretot aquests argumentaris, què diem del que diuen els altres o del que nosaltres afirmem que diuen els altres, i vam, gràcies a ella mateixa, ens va conduir cap a uns treballs publicats el 2009, després ha publicat més coses, de Ruth Wodak. I ella ha fet i fa l'anàlisi crítica del discurs, però del discurs polític. I ens interessava mirar de trobar aquests argumentaris sobre la política lingüística si es podrien associar amb algun dels elements que ella tracta en els últims treballs. No podreu llegir els 8 tipus que hi ha,
però hem volgut repartir en dos blocs de quatre allò que heu vist a dalt. I aquí hi ha la llista de les vuit tipus de text polític amb què Ruth Warrock treballa, i hem marcat del primer bloc que la formació d'actituds, opinions i voluntats públiques ens semblava que ens anava bé com a criteri, com a classificació, i de l'altre grup de quatre, l'últim, el control polític, que serien els textos emesos més aviat des de fora del govern, criticant, controlant l'actuació del govern pel que fa a la política en general o la política en concret. Per tant, ens semblava que aquests dos marcs ens podien ser útils per treballar el tema. Després no ho hem desenvolupat, però segurament valdria la pena, una llista de tipus de pressuposició que ens trobem dins dels textos. D'aquella selecció que fa en Rafael Torné, trobaríem exemples de tots aquests. I que ve a dir, davant d'un enunciat, per curt que sigui, molt sovint hi ha una pressuposició. Si jo he trobat una cosa, què vol dir? Doncs abans l'he perduda, no? Si no estigués malalt, doncs pressuposem que està malalt, o estic malalt. I per tant, aquesta també podria ser útil en una segona fase de la recerca per poder analitzar aquests textos. El que trobem quan entrem en, diguéssim, el marc de les eines que utilitza Ruth, ens trobem amb cinc estratègies discursives que ara delimitaré amb més detall, però que trobeu al mig, i després, diguéssim, en relació amb cada una de les estratègies, doncs diferents conseqüències, o estan utilitzant diferents recursos o tenen intencionalitats diferents. El més interessant, perquè és el més ric, és el quart que veureu aquí, que és l'estratègia argumentativa. Estic intentant de convèncer algú amb una sèrie d'eines, que és la columna de la dreta, que també mirarem, i que en definitiva és la que utilitzarem per analitzar els dos textos. Tot i que no presentaré els resultats sencers, perquè el moderador em cridarà a l'ordre, a proposta vostra. Però veieu, per exemple, doncs, predication com a estratègia és la predicació de dir que hi ha nosaltres i hi ha els altres, eh? Oi que vosaltres sou dels nostres, que estem del mateix cantó, i per tant els altres són els de fora del grup, els dolents de la pel·lícula, diguéssim. Aquí dins d'aquestes cinc estratègies que he dit que baixen pel centre, hi ha estratègies que ajuden a crear i representar els grups, els actors en definitiva, sobretot l'endogrup, els bons, i l'exogrup, els dolents, que es poden descriure de moltes maneres diferents. En segon lloc, podem tenir els actors socials ja identificats i etiquetar-los de manera positiva o negativa mitjançant l'estratègia per arribar, per, diguéssim, induir els que reben aquest missatge a arribar a conclusions determinades. Una tercera és el no penseu en elefants, el famós tractat de Lakoff, que diu que són estratègies per, diguéssim, definir les regles del joc. Si jo sóc capaç d'emetre una metàfora potent i maca per defensar els meus i atacar els altres, i si dins aquesta metàfora a sobre els altres em contraataquen, doncs he guanyat, perquè he creat el marc i per tant la meva estratègia tindrà èxit.
N'hi havia dos més, però s'han quedat pel camí i no ho tinc imprès i, per tant, mira, mala sort. I a la columna de la dreta hi havia tota una sèrie de que en diuen topoi. I un topos és com una idea, un enfocament concret per aconseguir aquella estratègia. Jo espero, una mica de les conclusions, que algú surti dient, jo en sé més que vosaltres, i que vulgui ajudar aquest petit equip a portar a terme la part restant d'aquest treball. Però en definitiva, els topos, a cada topos, pot ser molt útil per convertir una estratègia en una línia d'actuació oral o escrita amb un efecte que ara veurem quines poden ser. Aquesta tipologia hi ha un argument molt potent, és a dir, és que nosaltres tenim la responsabilitat d'això, aquí estem carregats amb aquesta responsabilitat, hem d'actuar perquè ens toca a nosaltres, o dir, ells que estan actuant realment no són ells qui ho han de fer, perquè seria responsabilitat del govern de Madrid o de les Nacions Unides. És això de dir, escolta, la càrrega, si pots definir qui té la responsabilitat per resoldre un problema determinat, doncs el teu argument tira endavant. El segon és que, bueno, hem d'actuar perquè les coses com són. Les coses són com són, si convencem la gent que són com som. Tot això són argúcies, són maneres de convèncer, però també d'enganyar. Són estratègies per fer de comunicador efectiu. El tercer topos és els números, és que els estudis, és que tots els treballs, és que tots els sociolingüistes diuen això, mira aquest gràfic. I llavors aquest argument d'ensenyar un gràfic, si tenim temps, si el moderador em permet, doncs ensenyarem, doncs mira, malament, veuríem fal·làcies grotesques, és a dir, hi ha gràfics en algun d'aquests textos que és d'on han tret això, ho estan llegint al revés, estan arribant a conclusions falses. Aquí no estem valorant l'objectivitat dels arguments, sinó com formulen els arguments. El quart és la història. Escolta, una altra vegada està passant això, l'altra vegada vam fer tal i per tant hem de tornar a fer allò perquè va tenir èxit. O això ha passat en el passat, però altres vegades no hem fet res, aquesta vegada hem de prendre la lliçó i fer-ho bé. En cinquè lloc és el topos de l'autoritat. És que això ho diu la llei, és que estem obligats per el tribunal de torn, diguem-ho així. L'autoritat és que les Nacions Unides, i aleshores això és un argument, una manera de fer entrar l'argument. En sisè lloc, l'amenaça, aquí hi ha un gran risc, hi ha una amenaça real, no ho veieu? Doncs no, us explicaré perquè és una amenaça. I un cop hàgiu entès que això és una amenaça real, abans que sigui massa tard hem d'actuar. Una altra estratègia d'aquestes que estem veient a la premsa aquests dies amb tant de nas i suelto. El setè és el topos de la definició. Si has pogut designar l'objecte, el tema d'una determinada manera, i pots dir, home, això que és així, doncs comporta una sèrie de factors addicionals, atributs, que fan que tu hagis d'actuar. És a dir, és com indirectament induint a actuar. El topos de la justícia, escolta, todos somos españoles, tots tenim els mateixos drets i, per tant, com que és de justícia, doncs aquí eliminem totes les diferències i que no ens vinguin amb drets o diferències o peculiaritats. I l'últim seria el topos de l'urgència. És que no veieu, és que hem de fer alguna cosa, però immediatament, arguments, és que és molt urgent. No hi penseu més, és molt urgent d'actuar. Doncs aquests amb diferents graus, alguns no, això és coses de l'ordinador, amb diferents graus això apareixen en els dos textos que hem triat,
i que no sortiran aquí i que em sabrà molt de greu no poder ensenyar. Què hem vist d'això? Com ho fèiem aquí? Va, fot, fuig. Aquest és un dels dos documents, que és l'argumentari a favor de l'única llengua vehicular a l'escola catalana. No sé per què ha de ser l'única, única, única, però vaja, l'argumentari va d'això. Són 10 o 11 punts en què, per entendre'ns... Oi que no m'ha sortit, això? No. Va, paranormal. En què... ens trobem aquesta mena de formulació. Els patis, segons els favorables a l'escola única en català, diuen que els altres afirmen que els patis han de ser un lloc de llibertat i que cadascú ha de parlar com vulgui. I, per tant, fora mestres, fora vigilants, fora imposar el castellà, ai, el català, al pati. I ells, l'interessant de l'anàlisi no és l'afirmació de dalt, sinó l'argumentació que utilitzen a sota, que no hi puc entrar, òbviament, però que veiem en aquest cas és d'autoritat. Per què es fa això d'aquesta manera? Doncs, escolta, hi ha una cosa que es diu programa d'immersió, que és de la Generalitat i que la Generalitat ha establert que s'ha de fer d'aquesta manera. No és culpa dels mestres, no depèn dels pares, i per tant això es fa d'aquesta manera. I l'altra és d'una organització que es diu Convivència Cívica Catalana, que coneixem, i que explica les 10, enteneu el castellà, no? Les 10 mentires de la immersió, que per il·lustrar alguna cosa que no podreu llegir, doncs fa falsedat número 1 i fa una breu aportació després, que té més interès que el que estem veient ara i que no puc ensenyar perquè això doncs, ha saltat, però bueno, què hi farem, i que en general utilitzen estratègies també, o bé d'argumentació tipus autoritat, a veure, la Unió Europea pues no ha avalado, és mentira que hagi avalado la immersió lingüística en Catalunya, va explicant això, o altres tipus d'argumentació com de número, molt, bé, és que els estudis em mostren i et posen després una sèrie de gràfics amb el final. I per acabar, doncs, hi havia unes conclusions, no sé si eren aquestes, han saltat. Això és de treballar amb OpenOffice i després traduir-ho en PowerPoint amb un èxit bastant relatiu. Sí que creiem que, això, que hi ha unes eines molt potents que poden ser útils per analitzar aquesta mena de discurs, que és molt ideològic, que no hem trobat ningú que els estigui fent servir aquí, i ens podem equivocar, i si són, sisplau, que apareguin, i no només demanem ajuda per acabar aquest estudi, sinó que proposem que això és un terreny perfecte per treballar unes eines dissenyades internacionals per l'acadèmia, diguéssim, en un entorn local, perquè, òbviament, les coses que arriben a sentir a Berlín o allà on sigui són molt fortes. Això és, la major part del que sentim i llegim aquí és impensable en la majoria d'entorns de l'Europa occidental, diguem-ho així. Doncs gràcies. Molt bé, doncs em sembla que hem de continuar entrant en un nou bloc amb gent molt més insigne que aquest paio salta taulells que acaba de parlar, que parlaran del paisatge lingüístic, i ho farem amb dues aportacions. Primer tenim l'Albert Favà aquí, en Joan Soler doncs, per tirar els tomàquets després, oi? I parlarà sobre l'oferta lingüística al comerç de Barcelona entre el 2005 i el 2012 sense suport audiovisual.
portàvem això, però hem decidit no utilitzar-ho, perquè em sembla que dona no està, aquí no està, no està, no cal. I també l'altra cosa és que intentarem no exaurir tot el temps que teòricament ens donen. Aquesta és un projecte, que la major part del projecte ja ha estat realitzat, ha estat realitzat el treball de camp i tenim una part de les dades també, doncs les tenim, però encara no s'ha presentat públicament, probablement es presentarà l'any que ve. És un projecte de col·laboració entre la Direcció General de Política Lingüística i el Consorci per a la Normalització Lingüística, en aquest cas concretament del Centre de Normalització Lingüística de Barcelona, perquè el treball de camp s'ha desenvolupat a la ciutat de Barcelona. Forma part d'un llarg recorregut, un projecte de llarg recorregut que es diu Ofercat, oferta en català, que va començar a finals del segle i mil·lenni passat, aproximadament cap al 2000, cap a l'any 2000, i es va fer una primera onada d'observacions des del 2000 fins al 2006. Això del CERCAT és un estudi observacional, no és una enquesta, i s'observa coses. Bàsicament el que s'observa són organitzacions, per exemple, doncs un comerç, que és el que comentarem avui, no? Un comerç, o bé doncs una oficina d'administració pública, de l'escola, s'observen també doncs els diaris doncs que hi ha doncs a un quiosc, de tal manera que en aquesta primera onada, 2000-2006, es va aconseguir tenir un índex ofercat de l'oferta lingüística de totes aquestes organitzacions que existien en una població determinada i es va observar aproximadament a unes 20 ciutats de Catalunya. Molt diverses des del punt de vista sociolingüístic. En el punt més alt, doncs, on hi havia més catalanoparlants és Olot, i la que hi havia menys és Santa Coloma de Gramenet, menys catalanoparlants, Santa Coloma de Gramenet, i en tots casos el mètode i el protocol és el mateix, amb la qual cosa es poden establir comparacions amb un cert rigor. Els índexs que es van obtenir en aquesta primera onada van ser de 80 punts a Olot i 51 punts a Santa Coloma de Gramenet. De totes maneres, quan analitzes aquest fet, però en els diferents sectors en què es divideix l'observació, que són administració pública, ensenyament i sanitat, mitjans de comunicació i economia, els índexs són molt diferents. Mentre que en el cas de l'administració pública i ensenyament i sanitat, els índexs de totes les poblacions són molt semblants, tant a Santa Coloma de Gramenet com a Olot, doncs a Santa Coloma baixa una mica, però és bastant alt. Els índexs d'economia, doncs, o també de societat, d'associacions, que m'ha deixat abans, doncs baixen molt des d'Olot fins a Santa Coloma de Gramenet, com és lògic. Finalment, els índexs de mitjans de comunicació, d'oferta, eren molt semblants a tot el territori perquè van ponderar doncs els mitjans generalistes amb un pes molt més gran que no els locals, i per tant, com que els generalistes, l'oferta és la mateixa a tot el territori, els índexs eren molt semblants. Això és la primera onada que es va fer, i quan es va acabar aquesta primera onada, doncs el que es va plantejar és fem una primera observació repetint la primera que es va fer d'Ofercat, i els resultats van ser molt semblants, perquè amb 5 anys o 6 anys de diferència, mirant-ho tot, tota l'oferta, no hi ha tanta diferència. Potser pot pujar en un aspecte, pot baixar en un altre, i vam decidir concentrar els esforços de la segona onada només en els comerços, en fer un estudi, una observació sobre els comerços. I és això el que es va repetir a la ciutat de Barcelona. A la ciutat de Barcelona es va fer l'any 2005 la primera observació. En aquest cas també és especial perquè normalment les mostres de comerços que hem fet a les diferents ciutats són sempre de 400 comerços, amb 8 rutes, 3 rutes a llocs estratègics, els principals eixos comercials, però la resta de rutes fent ziga-zaga per la població. En el cas de Barcelona vam fer l'esforç de fer 10 observacions, una per districte, amb la qual cosa teníem una mostra de 4.000 comerços, que és una mostra molt ampla. El 2012 el que hem fet
el que van fer va ser repetir l'observació en els mateixos comerços. Per tant, aquí pràcticament estem parlant d'un estudi panel, no? Un estudi longitudinal. Alguns d'aquests comerços, aproximadament doncs, entre un 15% i així, doncs, estaven tancats, i per tant ja el tema exclòs de l'anàlisi, i també ens hem trobat, lògicament, amb altres comerços que no hi eren i que eren nous. L'anàlisi la farem sobre els comerços que realment estaven el 2012. Amb dues novetats des del punt de vista metodològic d'aquesta observació del 2012. Una primera novetat és que els ofercats anteriors, també explico una mica què observem. Què observem? Doncs la llengua del rètol identificatiu del comerç, és a dir, el rètol principal, no? Doncs, bar Manolo, d'acord? Això existeix, després, la llengua de l'aparador, observat globalment, anem a l'aparador globalment, i ja anotem, i després dues observacions de llengua oral. La llengua d'identificació oral del comerç, que es tracta de que l'observador no ha de parlar i que parli la persona que està atenent al públic, i anotem la llengua amb què parla ell d'entrada, ell o ella. I finalment després l'observador parla en català i anotem la llengua d'adequació al català. A les observacions que es van fer la primera onada, l'observació del rètol es feia in situ, doncs, òbviament. Bueno, també es podia fer per internet, vull dir, però es feia in situ. Mentre que la llengua oral es va fer amb una mostra telefònica. D'acord? Per tant, no podíem establir una correlació directa entre les observacions de la rotulació i l'observació de la llengua oral, perquè eren comerços diferents. El 2012 el que hem fet és introduir una novetat que havíem provat anteriorment, que és fer la llengua oral també in situ. I què volia dir? Doncs volia dir arribar allà, mirar doncs, la llengua de la rotulació, l'aparador, i després entrar dintre el comerç com si fossis doncs, un client i forçar que et parlessin. I un cop et parlaven, després tu parlaves en català. El principal problema era trobar estratègies per forçar aquest que et parlessin. I en principi pensàvem que això podia ser complex, però després hem vist que era factible i pràcticament doncs, amb el 90% dels casos s'ha pogut aconseguir. Sempre, si us expliqués coses, doncs seria divertit, però no sé si val la pena. Per exemple, jo el que feia molt era que en l'últim cas, diguem-ne, en el qual tu entres a un comerç, mires a la persona que hi ha allà, la mires, no et diu res, mires els productes, sabates, si va bé, va passejant per allà i no et diuen res, al final vas allà i mires fixament, normalment et parlen i si no et parla, jo el que feia era... I deia, ah, l'hora, qui era saber l'hora? D'acord, i llavors ja m'havia parlat, d'acord? Per tant, diguem-ne, no cal arribar a aquests extrems, però això era molt, molt eficaç. Bé, això és més o menys el que hem fet. L'altra novetat d'aquest 2012 és que hem anotat els comerços regentats per immigrants, que és, això lliga una mica amb el tema del cens, no? Del cens que havien dit abans, aquest canvi tan important que ha hagut en aquests anys, i per tant podem donar dades sobre això. Tampoc no podem dir, mira, doncs les dades són aquestes, però sí que podem explicar una mica, doncs, els grans eixos, no? El que ja està passant, no? I lliga molt amb el tema del cens que s'ha explicat aquest matí. És a dir, hi ha una, a Catalunya, almenys hi ha una certa remor de fons, una certa tendència de fons a un cert guany de català, però en aquest cas matisat per dos elements que matisen molt això. En un dels aspectes el matisen molt. Un és en els llocs centrals, en els districtes centrals, doncs Ciutat Vella, l'Eixample, doncs la gran presència de franquícies noves que retulen, fan la retulació principal, només posen el nom, no posen el genèric,
Doncs, i normalment aquest nom no és en català i tampoc moltes vegades no és en castellà, fa que el pes del català en aquests llocs baixi. I per tant, tot i aquest cert avenç que hi ha en aquests districtes, que segueix havent un cert avenç respecte a la retolació identificativa, doncs és menys intens que altres llocs, com per exemple doncs, de Nou Barris, on l'augment és més manifest. Això pel que fa a la retolació identificativa. I finalment, doncs, el tema dels immigrants. Vull dir, el tema dels immigrants, curiosament, pel que fa a la retolació identificativa, no hi ha hagut, o sigui, no hi ha una diferència molt gran respecte a la resta de comerços. O sigui, això es nota que hi ha hagut una certa incidència per part de l'administració que s'ha retolat així. Per exemple, hem pogut veure que alguns comerços xinesos que teníem la dada del 2005 i que era en castellà o a vegades el xinès, doncs ara està retolat en català. Ha hagut aquí un canvi important. Pel que fa a la retolació identificativa. Ara, pel que fa doncs, a la llengua oral, doncs, la situació és molt fluixa. Molt fluixa. Amb la qual cosa, les dades genials, igual que passava aquest matí, amb el saber parlar del cens, que recordeu que aquest matí la dada de saber parlar del cens baixava una mica, la general, doncs en el nostre cas probablement també baixarà una mica la dada de llengua oral, però és per aquest fruit dels immigrants. Una mica doncs, el panorama és aquest i quan ho presentem, doncs, suposo que l'any que ve doncs, ja us invitarem perquè pugueu fluir diguem-ne de les dades aquestes. Molt bé. Gràcies, Albert. Què tal? Bé. Tu, Llorenç, bé? Som la multi, això ja s'acaba, Bé. Doncs, em plau presentar, sí, un prohom, un altre, en Llorenç com a Joan, de l'Universitat de Vic, que presentarà el treball Caracterització i percepcions del paisatge visual i auditiu en una avinguda comercial de Barcelona. Gràcies. Molt bé, abans de res, moltes gràcies per aguantar fins a l'última presentació, però intentarem fer-ho el més interessant possible. Els antecedents d'aquest estudi, que va molt bé doncs, perquè algunes de les coses que ha dit l'Albert són doncs, com un prelogomen, són de tres tipus. La primera és l'aplicació del concepte de paisatge lingüístic en el context sociolingüístic català, que doncs, això parteix d'una definició clàssica de Landry i Burris de l'any 97 i que després amb el temps s'ha anat aplicant, sobretot en l'entorn, en el cas de l'Estat espanyol, al País Basc, però que també havíem aplicat aquí en el cas de Catalunya, jo mateix i doncs, altres persones com Grosso, Gressa i també Vila et al. La definició clàssica de paisatge lingüístic és aquella que té en compte tot el que hi ha a l'espai públic pel que fa a les llengües, és a dir, tant el que és informatiu o identificatiu, però també, doncs, no sé, hi ha estudis sobre el grafiti, les notes manuscrites, no només tot allò que és manufacturat, sinó que és tot allò que és lingüístic en l'espai públic. I també una novetat important d'aquest enfocament és que es relaciona aquesta presència pública amb temes de vitalitat lingüística i també de foment de l'ús de les llengües en aquesta relació amb l'espai públic. Us poso aquí una cita de Martin van Mensel-Igorter d'un llibre recent, el de color blau que teniu aquí dalt, on hi ha un estudi que vaig fer jo mateix i Long sobre tres carrers de Barcelona, en el sentit que en aquests estudis del paisatge lingüístic no interessa només la presència d'unes llengües, sinó que també interessa molt qui fa servir aquelles llengües i sobretot per què fa servir aquelles llengües. El segon tipus d'antecedents són els que ha mencionat l'Albert i és tota la sèrie d'estudis que tenim sobre retolació a Catalunya. Tenim una història ja molt important, sobretot amb instruments com l'UFRCAT que ens han explicat. I doncs tenim una sèrie de dades molt riques i que a vegades ens van molt bé per comparar amb les que estem investigant ara des d'aquest enfocament més de paisatge lingüístic. I finalment, en el cas d'aquest projecte que us
menciono aquí. També hi ha una relació amb els estudis sobre turisme i multilingüisme, perquè ja veureu que hi ha un petit component que intenta veure quin és l'efecte del turisme en el paisatge lingüístic. És una àrea doncs, que també s'està estudiant bastant, el Pujolà mateix l'ha estudiada, i aquí us poso una cita interessant que m'imagino que tots us haureu donat del fet que el turisme en si mateix produeix la cultura que va buscar en el turisme. Per tant, és molt interessant veure quin efecte té aquesta producció d'espais que crea el turisme en el cas de les llengües. Les preguntes de recerca de dos petits projectes són aquestes d'aquí. La primera és més descriptiva, com es caracteritza el paisatge lingüístic d'una avinguda comercial d'un entorn sociolingüístic multilingüe, com és el cas de Barcelona. La segona pregunta és quines percepcions tenen els agents del paisatge lingüístic pel que fa al paisatge lingüístic visual i sonor. Cada vegada hi ha més estudis que parlen de paisatge lingüístic no només visual, sinó també sonor. El tercer és quin coneixement sobre legislació referent a la retolació tenen els agents del paisatge lingüístic i en aquest coneixement quina ideologia lingüística despleguen i finalment, tal com deia, quin efecte té el turisme en la configuració del paisatge lingüístic. Intentaré donar resposta a totes les quatre preguntes, però si al final això es descontrola una mica pel temps, doncs potser en retallarem una. La avinguda comercial estudiada és l'Avinguda Gaudí, perquè aquesta, doncs, perquè jo visc gairebé allà al costat i estic tip de pujar i baixar, és una avinguda d'uns 700 metres, per tant el que estudiarem són 1.400 metres perquè s'estudien les dues bandes. És una avinguda amb 128 locals comercials i ja veieu que un nombre important és el de bars, restaurants, un 22%, botigues de roba, bancs, caixes, sabateries i botigues d'accessoris. I per veure fins a quin punt el turisme modificava o no el paisatge lingüístic, es va dividir l'Avinguda Gaudí en dues parts. Aquella que està tocant a la Sagrada Família és la que anomenem el tram turístic, que podeu veure que engloba la diagonal de quatre mansanes, i l'altra en direm el tram no turístic. Pel que fa a la metodologia, en parlo una miqueta perquè hi ha com un debat en els estudis del paisatge lingüístic sobre alguns aspectes. Es van fer servir com tres maneres d'obtenir les dades. La primera és una visita als establiments comercials i es va fer una enquesta que constava de 14 preguntes. Havia de ser una enquesta molt breu perquè aquesta gent que treballa a les botigues o als bars mai tenen temps de fer res. Un 47% dels establiments hi va participar, en molts casos es diu que no hi poden participar i perquè no hi ha els propietaris, per exemple. Algunes de les preguntes que es feien aquí eren aquestes que teniu aquí, que és quina o quines llengües veu vostè a l'Avinguda Gaudí, en quantes llengües creu vostè que s'haurien de retolar els senyals o sap si hi ha alguna normativa o llei sobre la retolació. En segon lloc, es van fer fotografies de tot el paisatge lingüístic de l'Avinguda Gaudí. Quan dic tot, vull dir absolutament tot. Es fotografia en els estudis de paisatge lingüístic. Quan s'estudia una zona, doncs es fan fotos digitals de tot el que està escrit en presència de llengües. Es van obtenir un total de 728 fotografies. Això vol dir doncs, que si hi havia 128 establiments, en molts casos es fan fotografies de detalls o de petits cartells, del cartell principal, etc. Finalment, es van fer dues visites més in situ per estudiar el que s'ha anomenat la configuració o gestalt en alguns estudis del paisatge lingüístic, en el sentit que l'experiència de veure els establiments en fotografia molt detallats és bastant diferent de posar-te davant de l'establiment i tenir una sensació de quines llengües hi ha en aquell establiment. Per això es va fer una darrera visita en aquest cas, en què l'investigador, en aquest cas era jo mateix, es posava a uns 3 metres de distància de l'establiment i s'anotaven les llengües d'aquesta configuració lingüística. I es van codificar la presència de llengües a partir de l'element 1, 2, 3, 4 o 5. Aquesta és una, diguem-ne, observació subjectiva, evident, però que després, en una avinguda com aquesta, on la majoria d'establiments són bastant semblants, sovint el primer element que es capta és el rètol principal. Aquest sol ser el primer. El segon solen ser les ofertes, els cartells d'ofertes, i el tercer, en molts casos, sol ser el cartell horari. A 3 metres, si t'acostes, després hi ha molts més cartells. Per tant, aquí jo parlaré d'aquests elements. Es van arribar a notar fins a 5 elements, però en la majoria de casos n'hi havia 3.
Aquí podeu veure un exemple, per exemple, d'aquesta configuració o gestal del paisatge lingüístic d'un establiment. Si un es planta davant d'aquest establiment, bàsicament nota el rètol principal, que en aquest cas és en català, el de promocions, que és en català, i el de l'horari, que és en castellà, tot i que aquí no es veu gaire bé. D'acord? Què passa? Que sovint en recerques anteriors de paisatge lingüístic s'agafa l'establiment com a unitat d'anàlisi. Per tant, en aquest cas, això s'hauria codificat com un establiment bilingüe, català i castellà. Però, clar, què veiem? Que és català i castellà en diferents capes, podríem dir-ne, o elements. D'acord? Per tant, el que es va fer en aquest cas és que es va fer això, una anàlisi per elements o per diferents capes que ens dona, jo diria, un major detall sobre la presència de les diferents llengües i això ho veurem en els resultats. Un altre aspecte molt complex en la codificació d'aquest tipus d'estudis és què es fa amb els noms comercials. Per exemple, l'Albert ha posat el cas del Bar Paco. Què fas amb això? Bar Paco és català? És castellà? Llavors, aquí ja hi ha unes quantes persones que han intentat sistematitzar i el que vam fer nosaltres és que vam donar percentatges de presència de les diferents llengües. Això, doncs, dius la presència del català, o dius el 98% dels establiments doncs, són en català. I llavors el que vam veure és que hi ha molts casos ambivalents, d'acord? Són casos en què és molt difícil decidir quina llengua és la que s'utilitza. Jo aquí us he posat una taxonomia de només els casos que apareixen en un lloc com l'Avinguda Gaudí. Per exemple, noms equivalents en català i castellà, com a la turca. Per tant, un establiment com a la turca o a la turca, depèn, això es va codificar com a ambivalent, perquè pot ser tant català com castellà. Casos d'errors d'accentuació com Òptica 2000, casos de noms propis com Martí o Soriano, casos de noms propis equivalents en català i castellà o noms inventats. Per tant, tots aquests cinc tipus es van classificar com ambivalents. Un altre tipus de problemes són les marques comercials. Aquí es va optar en una classificació segons el nom comú. És a dir, Caja Madrid es va classificar com a castellà, Canada House, són tot noms reals de l'Avinguda Gaudí, es va classificar com a anglès, La Boulangerie es va classificar com a francès i Kentucky Fried Chicken es va classificar com a anglès. Finalment, hi ha casos en què no hi ha un nom comú i que solen ser coses inventades també es van classificar com ambivalents. Són els casos de Gelatiamo, Maxipà o Bankinter. D'acord? Anem a veure alguns dels resultats. Aquí tenim una caracterització general en què podem veure que l'element 1, és a dir, allò que tu primer veus, que sol ser el rètol identificatiu, el percentatge més alt d'establiments el tenen en català. Un 44% d'establiments tenen en català l'element 1. El 28% el tenen ambivalent. Per tant, veiem que un nombre molt important d'establiments tenen noms ambivalents, que tant podrien ser català com castellà. Finalment, un 11,7% el tenen en castellà i només un 8,3% en anglès. Què passa? Que quan ens n'anem cap als elements 2 i 3, què veiem? Veiem que en aquest cas el català continua sent el percentatge més alt, però veiem que, diguem-ne que augmenta moltíssim la presència del castellà. Veiem que el castellà en l'element 1 només l'11,7% dels establiments el tenien, però en l'element 2, que solen ser les ofertes, per exemple, ja hi tenim el 27,7%. I en l'element 3, que podria ser en el cas d'Alcon Viatges, el rètol de l'horari, veiem que arriba al 35,5%. Per tant, veiem que en aquestes capes el castellà cada vegada és més freqüent. Tot i que el rètol principal o element 1, el català sempre és el més alt. Aquí teniu un exemple d'un establiment a la primera columna d'un paisatge lingüístic exclusivament en català en tres elements, on tenim peus petits, promocions a l'interior i l'horari, tot català. Un altre, l'ala turca, on tenim un paisatge lingüístic en català, anglès i ambivalent. Ambivalent pel nom del restaurant, però la resta és tot en anglès i en català. I finalment el de Filatèlia Numismàtica, tenim un paisatge lingüístic en català i en castellà. Ui, això no avança ara. A mi ja saps que no passa. A veure si tenim sort. Una de les novetats d'aquest tipus d'estudis és que cada vegada hi ha més les veus dels agents del paisatge lingüístic. En aquesta enquesta nosaltres demanàvem quines llengües veu vostè
a l'Avinguda Gaudí, i veiem que en el cas del català la categoria de sovint i molt sovint són les que tenen un percentatge més alt. En el cas del castellà, la categoria més alta és la de sovint. I en el cas de l'anglès, fixeu-vos que diuen poques vegades. Si fem una mitjana de freqüència, la llengua que les persones d'aquests establiments deien que veien més era el català, amb una mitjana de 3,2, seguit del castellà d'un 2,8 i de l'anglès un 1,4. També els demanàvem per la percepció que tenien del paisatge sonor i els demanàvem quina o quines llengües sent vostè a l'Avinguda Gaudí. I aquí veiem de nou que en el cas del català el percentatge més alt és molt sovint, 64,9, en el cas del castellà ens movem entre el molt sovint i sovint, i en el cas de l'anglès veiem que se sent bastant més que no pas es veu, d'acord? I aquí sota teniu les mitjanes. Mirem ara molt breument aquest possible efecte del turisme. Si ens fixem en només l'element 1, que era aquell, el principal, el que primer veiem, en el tram que hem denominat turístic, veiem que el català és el percentatge més alt, 41,3, seguit dels usos ambivalents, i que la presència de l'anglès en aquests establiments i d'altres llengües és relativament baix, tenint en compte el pol d'atracció que és la Sagrada Família. En el tram no turístic veiem que la presència del català és una miqueta més alta, 47,4%, i que l'ús ambivalent augmenta, hi ha un 33,3%, i que l'anglès i els altres hi són, però molt poc presents. Per tant, podríem dir que la presència del català és molt alta en tots dos trams i que sí que veiem que en el tram no turístic hi ha un ús ambivalent una miqueta més alt i més baix de l'anglès i de les altres. Però la hipòtesi inicial era que la Sagrada Família faria de pol d'atracció de l'anglès i de les altres llengües, cosa que es veu però en una mesura bastant petita. Què passa en els elements 2 i 3? Si ens fixem en els elements 2 i 3, es confirma la tendència que ja havíem vist, i és que el castellà augmenta molt, i sobretot en el tram no turístic. De fet, el percentatge més alt de castellà és en el tram no turístic, en els elements 2 i el 3, on hi ha un 35,3 i un 42,9. Què veiem en el tram turístic? Veiem que hi ha més nombres, que hi ha més combinacions i més presència d'altres llengües i diferents combinacions. Tot i que els percentatges ja podeu veure que són molt baixos, d'acord? Per tant, de nou, tant en el tram turístic com en el no turístic, les llengües en joc són català, castellà i molt en particular l'ambivalència. Pel que fa al coneixement de la legislació, quan els demanàvem si sabien si hi havia alguna normativa o llei sobre retolació, la majoria de persones, el 44% d'aquests establiments, en coneixien el contingut parcialment. Un 23% en desconeixia el contingut, és a dir, saben que existeix una llei, la majoria, però si tu els dius i què diu, diuen no ho sé. I després, hi havia un percentatge del 16% que coneixien el contingut però no era adequat, en el sentit que deien que aquesta llei diu coses que realment no diu, d'acord? I això és bastant freqüent, però podeu veure que la gran majoria saben que n'hi ha una i en coneixen algunes parts però no totes. Pel que fa a la ideologia lingüística, quan demanàvem en quantes llengües creu vostè que s'haurien de retolar els senyals i per què, podem veure que hi ha el percentatge més alt pel que fa al tram turístic és que era català i castellà, el 30%, seguit de català, castellà i anglès, el 23%. De nou, veiem que el pol turístic atrau algunes idees de la importància de l'anglès, però seguim veient que el percentatge més alt és el de català i el castellà. En el tram no turístic veiem que, de nou, el percentatge més alt és el de català i castellà, però que aquí sí que veiem que hi ha un nombre més alt que justifiquen que s'haurien de retolar només en català. Fixeu-vos que en el cas de l'anglès i català pel tram no turístic no n'hi ha cap, en canvi en el tram turístic hi ha un 6,7%. Per tant, hi ha una petita diferència, però de nou la importància i el pes que es dona a l'anglès no és gaire alt.
Finalment, si analitzem els arguments que donaven les persones a l'hora de contestar aquesta pregunta, quan els demanaven per què creus que s'hauria d'utilitzar el català i el castellà a l'anglès, veiem que el 37% va dir que s'haurien de retolar els establiments en català i castellà, que era el nombre més alt, i bàsicament aquestes persones fan servir quatre arguments, és el cas en què tenim una argumentació més variada. Fan servir arguments del tipus que n'he dit identitat-territorialitat, del tipus per què són les dues llengües d'aquí, per què són les d'aquí, el català és més però el castellà també, no sé per què són les que s'utilitzen massa aquí. Un altre tipus d'argument és l'ús de les llengües, és a dir, per què són les que utilitzo, no sé per què són les que s'utilitzen massa aquí, la legislació, i finalment aquí apareix el turisme, però el turisme, curiosament, per justificar català i castellà, no necessàriament tant l'anglès. Les persones que deien que s'haurien de retolar en català, castellà i anglès, que era el 23%, bàsicament fan servir tres tipus d'arguments. El primer és el català com a llengua pròpia i nostra, el castellà com a llengua també d'aquí, per exemple, el català és d'aquí, castellà també, anglès és l'idioma internacional, com més n'hi hagi millor. I finalment, aquí doncs, sí que ja apareixia l'anglès com a llengua internacional i del turisme. Per anar acabant, les persones que justificaven un ús exclusiu del català, que era el 29%, feien servir els arguments d'identitat territori, que ja hem vist, i els que justificaven que s'hauria de fer només en castellà, que era només un 10%, feien servir l'argument del nombre de parlants, la identitat i, curiosament, també el turisme. Deien, perquè trobo que el castellà és més fàcil que un turista l'entengui que el català, perquè és la que habla más gente o perquè soy castellana. Finalment, només volia apuntar quatre limitacions o perspectives de futur per a aquest tipus d'estudis, és que, com hem vist aquí, no tots els establiments hi van participar, i en el cas de l'Albert potser poden forçar més, però en aquest cas era bastant difícil que algunes persones hi participessin perquè fan servir molt l'excusa o no de dir és que jo no sóc el propietari i jo no puc fer això. Seria interessant també poder separar millor les dades de propietaris i treballadors. Jo vaig notar una diferència important en la manera d'involucrar-se i de respondre, depenent de si era un propietari, que s'interessa per aquest tipus de coses, que no pas si és un treballador, que diuen no, no, a mi no em deixen participar en això. Un major focus en establiments amb personal d'origen immigrant, en aquest cas n'hi havia, hem vist el cas de la turca, però és veritat que en el cas de l'Avinguda Gaudí, alguns dels establiments que no van voler participar en aquest estudi eren establiments amb una població immigrant evident, per exemple, en el cas de l'Avinguda Gaudí, els establiments on hi havia xinesos era virtualment impossible que participessin. I finalment també seria interessant, reprenent aquesta idea original de paisatge lingüístic de Landry i Burris, és veure quin impacte té tot això en l'ús que es fa de les llengües en aquest espai. Moltes gràcies. Doncs, moltes gràcies. Tenim uns minutets, està previst que tanquem les 9, i per tant hi ha encara possibilitat de fer preguntes en els diferents presentadors de les comunicacions. Aneu passant. Josep, no, Raquel. Això va? Sí. Sí, jo volia fer una pregunta a l'Albert Fabà sobre... m'ha paregut entendre que en una primera fase de la, o primera etapa del treball, doncs, pel que fa a la llengua oral, treballàveu telefònicament, no?, i heu decidit fer-ho també ara en persona, presencialment. Per què? Perquè, vull dir, d'entrada, així sense reflexionar massa, a mi em sembla el contrari, no? que trauríem dades més objectives per telèfon, perquè seria la llengua que la gent agafa sense saber res, no? O sigui, seria la llengua de l'establiment, de l'empresa, mentre que presencialment el que estem descobrint és la llengua que parlen a tu, a l'entrevistador, però potser un altre entrevistador li parlen d'una altra manera. Bé, hi ha una primera qüestió que és de tipus d'explotació de les dades, que és important, que és que abans que
els comerços que s'observaven la retolació identificativa i els comerços als quals es trucava telefònicament no eren els mateixos. Per tant, no es podia fer una anàlisi de correlació entre la llengua oral i la retolació. Això no es podia fer perquè eren casos diferents. Això és un primer avantatge, el fet de fer-ho així in situ. L'altre és que, igual que les enquestes generals, cada cop es tendeix a utilitzar no només enquestes telefòniques, perquè l'univers normalment a vegades crea un cert biaix, també ens va passar en alguns casos que l'encarregar, perquè això ho feia una empresa, l'encarregar una empresa, això, havíem d'estar molt a sobre perquè es podien crear certs biaixos. I d'altra banda, els universos, diguem-ne de comerços, els quals es trucaven, no podíem assegurar que era tan representatiu dels comerços als quals anàvem a observar per qüestions d'aquestes delimitacions. Per tant, al final vam pensar que el millor era fer això. I d'altra banda, crec que és important explicar-te que tant telefònicament quan anem allà, les persones que treballen als comerços o es pengen el telèfon no saben que nosaltres estem fent una observació en cap moment, i de fet no ho saben, i la gent que hi hem treballat, que també hem fet molt de treball de camp directament, doncs realment no ho saben, si no és que després hi ha una bona relació i tal i pots parlar i us ho pots explicar. Per tant, no hi ha un viatge en aquest sentit. Els primers estudis sí que quan havíem de contactar amb determinades entitats, determinades institucions, etc., doncs sí que el que fèiem era trucar per telèfon sense també dir res. Ell, l'interlocutor, ha de ser qui digui la seva llengua, i nosaltres no ens identifiquem mai com a enquestadors, i sempre som el mystery shopping, no? És a dir, que no és el client misteriós, que és una tècnica que es coneix així, no? Per tant, en el cas de Barcelona, crec que és millor aquesta tècnica, perquè al mateix moment veus la retolació i entres a dintre i passes per un client i ja està. I mai vam dir que havíem fet un estudi ni res. Vull dir, érem un client més, per tant ens tractàvem com un client. Un client amb un aspecte o un altre aspecte. Això és home, entre un amb aspecte de xinès, doncs potser... En fi, recordeu que hem parlat... El Cecili ha parlat, el Josep Mas, el Salta Taulells aquest, l'Albert i el Llorenç els teniu més recents, diguéssim. Més intervencions? Han estat molt interessants, però no m'estranya. Heu fet un esforç de supervivència... I hi ha una última intervenció que agraeixo. Vinga. Sí, el que penso en aquestes activitats no seria útil que hi hagués els professors de cada llengua, d'això que estan a secundària? No he acabat d'entendre. Si amb jornades així els professors de llengua a secundària, crec que hi tindrien algun paper important, almenys com a oients. Evidentment, crec que el CRUSCAT ha divulgat tant com ha pogut la informació d'aquest simposi. El que passa és que la meva dona, per exemple, no hauria pogut venir per una simple raó, no? I això que treballa bastant a prop, que és que no l'haurien deixat. A part que és molt especial ella i està... totalment afònica, totalment afònica, i encara va treballar. Dic, però què els diràs si no et menjaran vius? En fi, moltíssimes gràcies. Demà matí a 9:45, és a dir, a les 9, no 29, ni 31, a les 9:30,
està previst que comenci la sessió sobre immigració i llengua. I fins demà, doncs moltes gràcies.